La muntanya s'ha de cuidar i hem de deixar-la tal qual estava. Soc Sergi Pastor, soc guia d'escalada i em dedico a donar cursos i formacions a tots els nivells d'escaladors i usuaris. Endèmica Natura és una empresa d'ecoturisme i turisme actiu. Quan em pregunten a què em dedique, sempre dic que a interpretar i a transmetre, compartir senders, sabers i sabors. A les rutes de senderisme interpretatiu i a les experiències a demanda sempre són experiències totalment diferents, però totes tenen en comú que lluitem contra la ceguesa vegetal. Una acció de la que estic orgullós és una restauració que van fer ací al castell de l'Ocaibe. Van reequipar en un material que dura molts anys. Este és el missatge que hem de transmetre als usuaris de l'escalada. La paret en si és un recurs limitat. L'objectiu és conscienciar a qui ens acompanya de la importància de respectar els cicles de cada espècie. No arrenquem perquè sí. A Passaport Marina Alta impulsem i reforcem les empreses que creuen en un turisme sostenible i respectuós amb l'entorn.